11:47 minuts. Encetam el nostre racó també per parlar de la salut, que en qualsevol cas ho estem parlant des de principi de programes, perquè allò que marca l'actualitat continua sent, Xisco, el coronavirus. Així és, i aquest coronavirus no deixa de generar titulars, podríem dir. El Consell General dels Col·legis Oficials de Metges, que representa a totes les institucions col·legials del país, desaconsella els facultatius que vagin a congressos, reunions, esdeveniments científics, incloent sessions clíniques, en gran afluència de professionals als centres de referència on es puguin tractar pacients amb el Covid-19. Cosa, doctor Ramírez, que ens ha deixat a tots sorpresos, perquè, clar, metges que no s'atraquin a hospitals on es tracta el coronavirus. Teòricament, per una banda, ens envien un missatge de tranquil·litat, de zero alarmisme, i, per altra banda, diuen els facultatius, no vos atraqueu en els hospitals de referència. Però jo crec que el doctor Ramírez té la resposta de per què això passa. No és vera. Bon dia, ho intentarem. Bé, després m'agradaria puntualitzar 10 punts positius del coronavirus, perquè hi ha una psicosi creada. En relació a la primera pregunta que has fet, com a mesures de precaució a la població, una de les coses que tenim és que quan hi ha un cas de contacte estret, s'ha d'aïllar 14 dies. Imagineu-vos si en aquest cas un dels metges que estan al congrés se contagiés. Evidentment, no és només el congrés, no és només les xerrades que se donen, sinó els comentaris que se fan en els passillos, el dinar conjunt, etc. Això vol dir que tindríem entre 700 i 1.200 metges que haurien d'estar en quarantena, la qual cosa repercutiria en tota la població per una mancança d'assistència. Amb un dèficit de metges que tenim en el nostre país no es podria donar cobertura en aquestes substitucions, és una mesura de precaució per poder atendre la població, no perquè hi hagi un risc diferent del que estan comptant les autoritats sanitàries. És important, per tant, explicar-ho, perquè així entenem el motiu d'aquestes recomanacions, i, a més, no és no anar a l'hospital de referència a fer feina, és no anar en aquests moments a congressos, que uns congressos, evidentment, són molt importants, però a ningú li va ni la vida ni el sistema sanitari que un congrés es posposi o que un facultatiu en concret no hi vagi, no? Exactament. Parlem d'aquestes coses i de punts positius del coronavirus. Abans s'ha creat una psicosi molt important en qüestió del coronavirus. Evidentment, és una epidèmia. No hem de llevar importància, ens hem de rentar les mans, hem de protegir-nos de la boca quan tossim i demés. Jo no crec que cap de les nostres autoritats sanitàries ens estigui enganant, com s'ha suggerit prèviament algunes enquestes. A més, no seria ètic. El catedràtic de microbiologia de la Universitat de Navarra, Ignacio López, tinguent en compte que això també és una pandèmia, ha fet 10 reflexions que els he apuntades pel llibre perquè no se me'ls oblidi cap. Què seria? La primera, sabem qui és. Per tant, tenim un avantatge. Quan va sortir el SIDA vam estar 2 anys sense saber què era i com se contagiava. En una setmana, de dia 31 de desembre a dia 7 de gener, vam saber qui era. Segon, sabem com detectar-la. En 4 hores tenim el resultat de si està infectada o no la persona. Això és molt important. Tercer, a Xina està millorant la situació. En aquests moments ha baixat un 2,4% menys la quantitat de sospitosos, més de la meitat del que hi havia dia 8 de febrer. Tercer, que hem de tenir en compte, el 81% dels casos són lleus, com un constipat normal i corrent. Hi ha un 14% que poden ser pneumonies greus i només hi ha un 5% que siguin crítics. Això era el quart, perdó. El cinquè, només se mostren els afectats a les notícies, que és el normal i la gent que està greu, però hem de tenir en compte que hi ha 13 vegades més de pacients curats que han mort. Per tant, la quantitat de gent que es cura i passa com un no res és molt gran. Sisè, no afecta quasi en els menors d'edat. Un 3% són menors de 20 anys i la mortalitat amb els menors de 40 anys és d'un 0,2%. Sèptim, el virus és molt sensible fora del cos. Tant l'alcohol, l'aigua oxigenada, el lleixiu, el maten en un minut. Octau, en aquest moment disposant de més de 50 articles científics a revistes d'alt impacte que ajuden a reconèixer i contratar aquest virus. No bé, ja tenim diversos prototips de vacunes. Hi ha més de 8 laboratoris que tenen diferents prototips de vacunes que prest estaran al carrer. I el dècim punt és que hi ha més de 80 ensaios clínics en aquest moment, important, amb antivirals en curs. Diferents substàncies
com el remdesivir, la cloroquina, l'opinavir, ritonavir, oseltamivir, interferon, que han demostrat una certa eficàcia davant d'aquest virus. No en el 100%, però sí que estan aconseguint una situació de curació de diferents pacients. Si tenim en compte, a més, que la pandèmia de grip de 1918 va matar 25 milions de persones en 25 setmanes i que la grip, que actualment tenim vacunes, l'any passat en el nostre país va matar 6.300 persones, en total de tot el món no tenim tanta quantitat. Per tant, són coses a tenir de forma positiva i disminuir una mica la psicosi sense deixar de rentar-nos les mans i cobrir-nos la boca quan estem amb vosaltres. Clar, i per això ha servit aquesta crisi, perquè ens rentem més les mans. Ens explicava Pere Sánchez que ell ha comprovat avui de matí a Sol Llàtzer, que en aquests moments és on hi ha aquesta dona, aquest darrer cas de persona infectada per coronavirus, ha notat, ha percebut que la gent va més a fer-se netes les mans i, a més, hem après de quina manera ens hem de fer netes les mans. Però una darrera qüestió en relació a això. Quan donem la informació i dèiem tantes persones han mort per coronavirus, això és correcte? Hauríem de dir tantes persones infectades per coronavirus perquè no sabem si la mort els ha provocat el coronavirus o les dades que se'ns donen d'aquestes persones se sap que sí, que han mort com a conseqüència d'estar infectades per coronavirus? Abans, les dades que es donen són de persones que s'han infectat i que pot ser que hagin mort per la mateixa pneumonia que ha produït o per una altra malaltia important que tenia i que ha facilitat aquesta infecció. És el mateix que passa amb la grip o el mateix que passa amb unes altres malalties, perquè, evidentment, la gent que és més sensible a tenir infeccions té més predisposició. Per tant, pot ser que hagin mort directament per el coronavirus o pot ser que hagin mort per una altra malaltia que tenia la predisposició en això. Ignasi, ara parlàvem d'aquests sanitaris o els metges no s'atacassin en els centres de referència per fer congressos, però clar, hi ha molta de gent que fa feina en els hospitals i aquesta setmana hem vist notícies com que certs hospitals, fins i tot personal de l'hospital, s'enduien mascaretes de casa seva, no saben si per fer-la banda o per la psicosi provocada de que volien protegir-se també. A mi m'han contat gent que va en els hospitals que no se troba ja líquid d'alcohol per fer-te netes les mans, perquè molta gent que passa per allà també, o per un ús, ara no sé si provocat, progressiu d'aquest líquid, però ja no n'hi ha a moltes bandes. Per molt que s'informi, se pot retear la psicosi? Se li pot posar fre? Perquè, clar, és una cosa molt humana. Tu ara has donat aquests 10 punts que ha donat aquest catedràtic, ja és vera. Des del punt de vista racional, tots sabem que podria ser com un gri, com un altre qualsevol. Però, clar, és que no té cura. I sempre penses, i si me toca a mi, contra això, no sé si es consulta, heu de fer més pedagogia que mai, si se pot lluitar, o com. La pedagogia s'ha de fer a tots els mitjans, evidentment a la consulta, també als mitjans de comunicació i a tots els jocs. És molt difícil reduir aquestes psicosis per la por a la mort que té la gent. Però, tot repetir, no mata més que el que està matant la grip. Aquestes psicosis ha fet que s'agafin moltes d'aquestes mascaretes, correcte? Però també s'ha dit moltes vegades que aquestes mascaretes, moltes d'elles, no protegeixen de la transmissió del coronavirus. De fet, un dels programes anteriors que van tenir aquí van xerrar d'això i van dir que moltes d'aquestes no protegeixen del coronavirus. I deixant de banda el coronavirus, però col·lateralment, perquè ara volem parlar-vos d'una exposició sobre la pesta que hi ha a Son Espases. L'Hospital Universitari ha inaugurat una expo sobre el darrer brot de pesta que es va donar a Europa i que va afectar el Llevant de Mallorca. Es tracta d'un treball de recerca organitzat pel Grup d'Investigació de la Història de la Salut i l'exposició té com a objectiu principal explicar què era la pesta i també incideix en com és d'important la necessitat de prendre mesures polítiques i sanitàries per evitar que epidèmies com aquesta de 1820 o d'altres s'escampin. La mostra, per cert, es podrà veure i visitar fins l'11 de març al vestíbul d'extracció de Son Espases a la planta 0, mòdul K. I per xerrar-ne, ja ens té l'historiador Pere Sales. Pere, molt bon dia. Hola, bon dia. Sé que l'espai temps entre que vau començar a preparar aquesta exposició i l'aparició del coronavirus no va tenir res a veure, perquè això està preparat molt abans, però és inevitable establir un paral·lelisme entre una pandèmia com va ser aquesta pesta de 1820 i aquest virus que s'està escampant arreu del món en l'actualitat. Sí, evidentment, i com bé has dit això, la idea ve d'abans, però hi vàrem a ser temps per poder posar algunes referències
diguem, l'exposició a la malaltia, a l'epidèmia actual del coronavirus, però emmarcades dins tot el que seria la problemàtica de les infeccions actuals. En certa manera, l'objectiu que volen donar és que l'home no ha vençut encara diguem, la lluita contra els microorganismes, contra les malalties infeccioses, encara que els índexs de mortalitat així mos ho puguin donar a entendre. I quan passen aquest tipus de d'episodis com el del coronavirus, sembla que tornem a l'època medieval, però també l'exposició també m'haurà de servir per veure i tota aquesta recordança de la pesta del 1820, que no totes les malalties infeccioses són iguals. I que la mortalitat de la pesta és infinitament més alta de la que pugui tenir aquesta malaltia, aquesta epidèmia actual. Pere, la por, jo ara ho parlava amb el doctor Ramírez, no coneix èpoques, perquè, clar, també en aquesta exposició el que queda clar és que tant abans com ara, la higiene i la informació són dos elements bàsics per mirar d'evitar que una epidèmia s'escampi. Però, clar, tant abans com ara, la por és un dels elements comuns a tots els brots que hi ha hagut. Sí. Sí, sí. Hi ha molt de paral·lelisme. Hi ha moltes coses que ens diferencien moltíssim. Amb aquests 200 anys, evidentment, l'home ha descobert el que deia el doctor, que per cert m'ha intentat sentir-lo i he après moltíssim només d'aquests minuts que ha intervingut, però el de que ara ja coneixem aquesta gent que usava de la malaltia i per això ens dona molta confiança. En canvi, el 1820, no només és que no conegués quin tipus de bacteri, és que no sabien ni tan sols de com se transmetien les malalties infeccioses i molt manco posar-les. No sabien res absolutament. Actuaven com que actuat gairebé un metge de l'època clàssica, seguint les doctrines d'Hipòcrates i Galeno, el 1820. A més, amb poca experiència que hi havia a Mallorca, perquè feia més d'un segle i pico que no hi havia hagut un episodi de pesta bubònica. Això, evidentment, va crear molt de por, i fins i tot por a declarar la malaltia. I molta de gent, el que feia era, quan se declarava una pesta, la gent se n'anava al lloc, perquè sabien que allò era realment molt perillós. Llavors, les mesures d'aïllament passen a primera fila. I en part, aquí tenim un paral·lelisme molt important al que passa actualment. Allà on també les mesures d'aïllament són les que s'imposen quan tu no coneixes la teràpia, quan un determinat paradigma científic, un determinat moment científic, no coneix la manera en com curar una malaltia, s'imposen les mesures d'aïllament. Això passa a la Xina actual, passa a l'Europa actual i passava a Son Cervera, el Taixat de Pere, el 1820. I tu que parles d'aquesta pandèmia de 1820, d'aquest darrer brot de pesta negra d'Europa i que també va passar per aquí, per Mallorca, per què va tenir aquesta virulència precisament en el Llevant? Sí, bé, hem de dir que en aquell moment no se va considerar una pandèmia, només seria una epidèmia localitzada en un determinat lloc i, de fet, Europa no va arribar. Va arribar a Europa, però només va ser el cas de Mallorca. I a Mallorca ho hem de dir que només va ser la comarca de Llevant. I això va ser gràcies a una actuació realment excel·lent, reeixida, de la classe política, de l'administració, de l'exèrcit i de la classe mèdica mallorquina, que estava a l'alçari dels millors d'Europa, el que passa que sabien el que sabien. Però l'actuació que se fa és una actuació realment molt important i s'aconsegueix confinar la malaltia en aquesta comarca. I si no s'hagués fet així, hagués afectat a tota l'illa. És a dir, en certa manera, se va sacrificar una comarca, allà on ho van passar molt malament, per salvar la resta de la societat. La mortalitat que hi ha a Son Cervera és del 62%. Això és una mortalitat altíssima. Pràcticament se va despoblar. Hi van quedar uns 300 o 400 persones vives de 1.000 i pico que n'hi havia. Clar, això són xifres que segurament ni la pesta negra de l'època medieval varen ser tan elevades. Per què varen ser tantes? No ho sabem. Encara no se sap. De fet, si s'arriben a sumar cadàvers i esquelets d'aquesta pesta, segurament, gràcies a aquests estudis que fèiem, se podrà determinar quina cepa era, quin tipus de bacteria i puntura poden saber més si tenia algunes característiques que la feien més virulent que el que havia estat les darreres pestes que havien atacat l'illa, no, parts d'Europa, que ja havien estat molt elevades, però no tant com aquesta. Idò, Pere Sales, historiador, moltes gràcies per haver comentat amb nosaltres aquesta exposició, que, recordem, es podrà veure al vestíbul d'extraccions de Son Espases, planta 0, mòdul K, fins a l'11 de març. Moltes gràcies, Pere, una abraçada. A vosaltres, gràcies.
Gràcies, Pere, doctor. Ignasi, és curiós, però els paral·lelismes, hi ha coses que continuen intactes 200 anys després, però, clar, l'altra és l'informació, les noves tecnologies. Sense internet i sense Twitter seria molt distinta la manera d'informar avui del coronavirus com ho faríem o ho fèiem als anys 1800, no? Evidentment. És una cosa que influeix molt i una altra cosa que hem de tenir en compte és que, la meva opinió, però crec que serà la de molts científics, mai podrem vèncer completament a totes les bactèries, a tots els virus i demés. Perquè, clar, si els eliminem, ells desapareixen. Per tant, la tendència és a fer mutacions. És a dir, que hem d'estar preparats perquè de tant en quant vagi apareixent qualque nova bactèria, qualque nou virus, que hem de ser conscients que avui en dia tenim molt de mitjans per poder controlar. M'agradaria escoltar, crec que és la primera persona a Espanya que ha superat un coronavirus, Miguel Ángel Benítez, té 62 anys i va ser el primer cas de contagi local de coronavirus a Espanya. Ahir l'entrevistaren a la cadena SER i deia això. Es que me cogió tan de improviso que me quedé helado porque no podía yo imaginar que yo hubiera estado afectado por esto. Si yo vivo aquí en Sevilla y mi vida es del trabajo, que trabajo en un banco, del banco a mi casa, de mi casa al banco, luego ya por las tardes noche mi paseíto con mi mujer y con mi perrito y el fin de semana salgo con ella y con algunos amigos, con algún familiar, lo que sea, a cenar algún día y cómo voy a coger el coronavirus así. Miguel Ángel Benítez, que no entenia com ell havia estat infectat per coronavirus, però explica, demana calma i diu, jo he estat infectat de coronavirus, ja està, i he superat, que era una mica el que el doctor Ramírez també reivindicava, no parlar de les persones que passen un coronavirus com se passa una grip, que també n'hi ha moltes, la majoria, afortunadament, entre elles les tres persones infectades fins ara a Mallorca, que una vegada ingressades ja pràcticament havien passat ja els símptomes. Exactament, sí. La majoria de gent ho viu com un refredat o com una grip i és possible que inclús alguns d'ells ni se traguin als centres de salut perquè no són conscients que pot ser un coronavirus. Doctor Ramírez, gràcies per haver tornat. Així arribam avui al final. Ara, d'aquí uns instants, està previst que s'adonin la darrera hora d'aquest nou cas de persona infectada a les Illes. Tot el que passi a partir d'ara a Illes i Pobles i també al Notícies Migdia. Gràcies, Xisco. Tornem demà. Recordeu que avui vespre nou programa d'Arrels. Aquesta setmana dedicat a l'actor Joan Bibiloni. I en acabar, nou Zoom, titulat Els nòmades de la il·lusió sobre la vida dels firaires. Nosaltres hi tornem demà a les 10. Que vagi molt bé.